Avui a l'Espai de l'Entrevista parlem de màgia, i és que aquest cap de setmana es farà el Festival FIMAC de la màgia i de l'il·lusionisme a Torroella de Montgrí. Per això potser el nostre proper convidat, l'Àlex Brull, que és el director del festival, no el farem venir o no l'hem fet venir al plató, el farem aparèixer. Així que, endavant, Àlex Brull, pum! Ai! On sóc jo? Jo crec que ja em podries contratar de Mac, eh? Sí, suposo. Jo era a casa, què passa? On som? Pues mira, estàs a Televisió Costa Brava. Benvingut, Àlex. Hola, Pere. Efectivament. Hola, benvingut. Àlex, del FIMAC, eh? Sí, sí, sí. Ja veus, la vida és així. De cop i volta et porten a qualsevol indret per arte de màgia. Sí, sí, no t'ho esperes i ja estàs a un altre costat. Com estàs, Àlex? Gràcies per prestar-te aquesta broma, eh? Ho havíem de fer així perquè, d'alguna forma, doncs això, estem parlant de màgia. Per cert, és màgia o il·lusionisme? O quina diferència hi ha? Màgia i il·lusionisme. Al final és crear il·lusions, no? Màgia és el concepte esotèric, el més brillant, potser, i l'il·lusionisme és l'art de la màgia, també, no? La màgia entesa com a art escènica, que és, si em permets, una cosa que reivindiquem des de FIMAC, reconèixer la màgia com a art escènica en si. L'Àlex Brull, ell és de Palamós, és palamosí, és el nou director del FIMAC des de fa uns mesos, no? Realment des d'aquest any. Sí, sí, ben poc. Tot i que tu havies estat lligat ja a l'organització de FIMAC, no? Sí, havia treballat presentant algun esdeveniment, portant alguns temes i coneixia la direcció sortint. Jo sabia que la direcció sortiria i quan va sortir la licitació a l'Ajuntament, sort que mantenim l'equip que hi havia abans a FIMAC, doncs vam presentar un molt bon projecte, molt sòlid, i vam tenir la sort i l'encert de sortir. Doncs me n'alegro moltíssim. L'Àlex és actor, és professor d'interpretació. Jo ara et preguntaria què fa un actor com tu en el món de la màgia. Però realment, quan veiem les gales aquestes al FIMAC, cada vegada hi ha més teatre al món de la màgia, eh? De fet, la màgia es nodreix de totes les arts escèniques, del teatre, de la dansa, del circ. El que passa, com deia abans, no està reconeguda com a art escènica en si. I és per això que reivindiquem que té tota la dignitat per ser-ho i tots els recursos, i és tal com se l'hauria de veure i tractar. Mentre esperarem amb tu, veurem algunes imatges, que aquestes imatges que veureu pertanyen a la gala del FIMAC de l'any passat, perquè si algú té el FIMAC és que, a banda d'omplir de màgia tota Torroella, que té el seu encant, té la seva màgia, són dies que fa goig passejar per Torroella, perquè veus màgia a qualsevol indret, a banda d'això, evidentment, l'Espai Ter és la seu del Festival Internacional de Màgia. Aquest Festival Internacional del que veureu aquestes imatges, ja veureu que són tot un espectacle, i no és el que dèiem, no és només un espectacle de màgia, perquè abans, jo recordo quan era nen, que era com concentració, no? Atenció! Sí. Concentreu-vos, sí, fixeu-vos! Sí, sí. Ara no, ara hi ha unes músiques, hi ha una mena de show darrere de... Sí. La màgia és un component més, no? I show, i a més hi ha narrativa, també, que abans potser no hi havia narrativa. Correcte. I ara sí que hi ha espectacles a la gala internacional a la que feia referència, evidentment veurem diferents números de diferents artistes internacionals que venen d'arreu, premiats, reconegudíssims, però si veieu un espectacle sencer de màgia, el que sí que podreu veure és un fil narratiu, una història al final, amb el seu plantejament, el nus, el desenllaç, els conflictes, una història que ens emociona, igual que qualsevol altra disciplina escènica. Aquest fil narratiu també, d'alguna forma, la porta el presentador, que el presentador no deixa de ser, ara ja no és un presentador a l'uso, sí, sinó que realment és tot un showman, també. En aquest cas, l'any passat era una showman, Sí, l'any passat era una showman boníssima i aquest any un showman excepcional, també, Roberto Vara, que també és mag. Ah, també és mag. Per tant, pot ser que hi hagi alguna barrejarà... sorpresa. Sí. Clar, tots en recordarem noms com el David Copperfield, Sí. Un dels mags il·lustres de... La màgia que practicava el David Copperfield, per exemple, o practica, bueno, de fet, i la màgia que es practica ara ha evolucionat? O estem parlant de lo mateix? Al final... Amb la música, per exemple, hi ha un canvi revolucionari dels 70 ara. I amb la màgia també? Amb la màgia també. La màgia evoluciona, s'adapta als nous temps, a les noves inquietuds del públic, i es pot veure en petit format, amb meravelles, trucs, jocs, enginys que mai has vist, o clàssics revisats, també. Evoluciona, evoluciona com tot. Sí, sí. Jo vull pensar, Àlex, que tu no deus cobrar. I et diré per què. No deus cobrar perquè si jo fos tu ja em conformaria com en veure els trucs d'alguns d'aquests mags. És broma, evidentment. Ah, no, però o és que, o no és així. No m'agrada veure-ho, gent. No, en sèrio? No. A mi m'agrada gaudir-los i creure-m'ho. Tornar a mirar com amb els ulls de quan érem infants. Tu deies ara, quan era petit, els mags eren
jo torno a sentir-me com un nen petit quan veig tots els professionals de la màgia fent aquestes meravelles davant dels meus ulls. És fantàstic, és meravellós, i no vull saber, perquè hi ha molta gent que busca o rebusca, a veure on l'enganxo. No, no, jo em deixo portar. Igual que quan anem a veure una obra de teatre, ens deixem portar i juguem amb els artistes que estan a dalt de l'escenari. És la complicitat, no? Però consideres amb mi, Àlex, que és que hi ha Max, i el Fimax sobretot també, que és que sembla que fan màgia de veritat, eh? Sí, sí, sí. No sé si és tecnologia, no sé si és talent, no sé què és. No m'ho vull qüestionar, això. Sí, de talent n'hi ha molt, tecnologia algú en portarà, d'altres que fan manipulació és agilitat a les mans, poder jugar amb els tempos, el ritme. Per això dic, és que és un art molt complet i molt difícil. Com es fa, per exemple, a la gala, que estem ara veient aquestes imatges, clar, surten molts mags un darrere l'altre. És un sorteig a l'hora de decidir l'ordre, per exemple, d'actuació? No. En el cas de la gala hi ha un treball darrere bastant acurat per trobar números a nivell internacional de gran qualitat i que no tinguin gaire a veure un amb l'altre, perquè hi hagi un ventall d'opcions i que a tothom li pugui agradar moltíssim un o altre, o tots, evidentment. Hi ha una mena de coreografia o no? Realment són números sueltos i no hi ha cap nexe allò que... El presentador, en aquest cas, serà qui ho anirà. Qui ho anirà. Presentant. De fet, veureu les imatges també, però sobretot si sou aficionats a la màgia, aquí ho teniu, que el presentador... I, bueno, aquí, teniu aquí estan els que van actuar l'any passat a la gala. Però veureu que la presentadora, en aquest cas, doncs, lligava perfectament i feia interactuar el públic. I això té un encant també molt maco, perquè el públic no passa, o passa de ser un simple espectador, a ser part de la gala. I també, com dèiem, la presentadora també és capaç de fer els seus shows. Quants espectacles veurem aquest any? Doncs hi haurà una seixantena d'actuacions en molts espais de Torroella de Montgrí, en els espais emblemàtics, evidentment a l'escenari central de l'Auditori Espai Ter, i podem trobar des de màgia popular en places, en el passeig, màgia familiar, al cinema Montgrí, a la sala, al cine petit. Podem trobar màgia de prop, màgia singular, màgia de grans il·lusions, de tot. És que hi ha... Us recomano que entreu al web fimac.cat i allà trobareu... Tot el programa, dia per dia. Les descripcions, perquè cadascú trobi l'artista que més li convingui, que més li agradi. Clar, i a més l'emplaçament, que és molt important, perquè clar, aquí penseu que no és un espectacle, que vas allà a l'Espai Ter i ho veus. No, no, realment, com que hi ha màgia a tot arreu del poble, doncs has de veure on hi ha cada espectacle. Sí, mira, donarem llibrets com aquest d'aquí, i aquí teniu tota la programació, un mapa per ubicar-vos, si no coneixeu Torroella, que és un poble preciós per visitar, també. Ho és, efectivament. Difícil de perdre's, i més un dia com aquest, que ja veieu que hi haurà màgia a tot arreu. A més, molts espectacles són gratuïts, Sí, el que ens enorgullim de FIMAC és que volem que la màgia arribi a tothom, i per això hi ha molts espectacles que són gratuïts, d'altres que són de pagament, però a preus molt populars, 2 euros... 5 euros. I com es pot fer això, Àlex? Com es pot tenir un plantell com aquest de Max, un preu tan popular? Això es fa gràcies a l'ajuda de la Generalitat, gràcies a l'ajuda de la Diputació, òbviament l'Ajuntament de Torroella de Montgrí, gràcies als mecenes, als patrocinadors, un munt de gent que col·labora per poder donar una mica de musculatura econòmica al festival i al públic que ve i compra les seves entrades, també. Clar, ja són 12 anys, no? 12 anys... És la dotzena edició. És la dotzena edició. Això vol dir que és un festival hiper-mega consolidat, no? Sí, sí, sí. Amb quin nivell de popularitat a nivell, no sé si dir europeu, mundial? Europeu ho pots dir. És un festival... Jo me'n feia creus perquè no ho sabia. Hi havia anat com a espectador i em meravellava, però no sabia quin abast tenia. Exacte. I venen artistes i ens expliquen que és un festival reputadíssim a nivell d'Europa. És dels millors del sud d'Europa. Quin orgull, tenir a Torroella, un poblet com Torroella. Sí, perquè... Tenir un festival així. És que no només apostem per la quantitat, perquè tothom pugui veure el seu espectacle, sinó que apostem molt fort per la qualitat, sobretot. I ens consta, perquè any rere any, a més la xarxa i Televisió Costa Brava, evidentment, doncs hem anat oferint als espectadors, evidentment ja diferit, setmanes després, segurament cap a Nadal, però d'alguna forma gravem tota aquesta gala i tard o d'hora la veiem per televisió, per tant l'hem pogut
pogut seguir, a banda d'alguna vegada també en directe. Un dia abans del FIMAC, tot això comença dijous. Dijous hi ha la gala solidària. Això anava a dir. Parla de la gala aquesta. La gala solidària és una altra acció que ens enorgulleix. No està oberta al públic. És una gala que oferim cada any gràcies a la Fundació Abracadabra. Enguany amb la participació de Propa Cultura, també, on tres mags, en aquest cas seran David el Mag, Òscar de la Torre i Simplemente Pepe, ens oferiran els millors trucs d'una manera esbojarrada i desenfrenada, adreçats a tots els usuaris, les usuàries de fundacions i centres de gent amb risc d'exclusió social. Que són els que omplirem el pati de butaques, no? Exacte, unes 450 persones podran veure de manera totalment gratuïta un espectacle de màgia de primer nivell. El dijous a les 11 del matí, aquesta gala solidària, suposo que tot ja està reservat per aquesta gala solidària? Sí, sí, aquesta ja està absolutament beneït. Sí, sí, sí. I divendres ve, abans de la gran explosió de màgia que tindrà Torroella el cap de setmana, divendres es fa una cosa que es diu FIMAC Pro, que és una mena de fira professional. Explica'ns com funciona. Exacte. Al començament, la fira professional va néixer amb la voluntat d'apropar als gestors culturals, tant de l'àmbit públic com privat, als artistes, i que els artistes poguessin ensenyar, no amb un vídeo, no amb un link a YouTube, sinó en viu els espectacles que feien. I mica a mica ha anat canviant això, i des de l'any passat s'ha convertit en una jornada tècnica i de debat per trobar punts en comú i marcar-nos uns objectius, pel que deia abans, per dignificar el món de la màgia. El sector de la màgia s'ha de reconèixer com art escènica en si, i per això treballem. Ens enorgullim molt a FIMAC d'aquesta clara voluntat expositiva que tenim de mostrar el talent nacional que triomfa a nivell internacional i artistes internacionals que són molt reputats i tenen molts premis als millors congressos de tot el món, però també tenim una voluntat de promoció, de promocionar l'artista, no només el que ve a FIMAC, sinó la resta de professionals de la màgia. I és per això que fa 4 anys va néixer, també gràcies al suport de la Diputació, el catàleg de professionals de la màgia de Catalunya. Allà tots els professionals... És una base de dades, no? És una base de dades on, si tu vols programar màgia, ho pots consultar i trobaràs tot ple d'artistes de Catalunya. És tota l'oferta catalana? És tota l'oferta catalana. I més endavant estem estudiant la possibilitat d'obrir-ho a la resta de l'Estat. I per què no? A Europa. Podria ser. Perquè és una eina molt, molt vàlida que diria gairebé imprescindible si vols programar bona màgia. Perquè saps que tots els artistes que estan al catàleg promogut per FIMAC són de qualitat FIMAC. En aquesta gala professional també convideu a directors d'altres festivals, no? Sí. Que venen. Comparteixen experiències? Enguany el que volíem fer era ajuntar una mica en aquesta fira de professionals a directores, directors dels festivals més importants i reputats de Catalunya per trobar punts en comú i veure com poder treballar per ajudar aquest noble art de la màgia. És molt fàcil trobar en un teatre programació d'obres de teatre. És, per sort, cada vegada més fàcil també veure-hi programat la dansa, el circ també el pots trobar. Però la màgia és com una anècdota, com algo puntual. I voldríem que es normalitzés i que fos tan normal anar a veure una obra de text com una obra de màgia. Tot i així, el Festival de Màgia de Torroella té un nivell increïble, ho veiem amb les imatges de la gala, però ho veiem amb els espectacles que es programen. Per tant, crec que és un gran èxit el fet que una comarca com Baix Empordà i un poble com Torroella pugui tenir aquest tipus d'esdeveniment, que semblaria més propi d'una gran capital. Sí. De fet, la gent, els artistes internacionals que venen es meravellen perquè diuen, però si és un poble, això no és una gran capital. I munteu aquí un festival digne de les millors capitals europees. I divendres a la tarda, una mica per escalfar motors, espectacle de màgia gratuït a la plaça de la Vila, no? Sí. Què veurem allà? Fets uns 5 cèntims? Aquest no l'he vist. Ah, no l'he vist. Aquest no l'he vist. N'he vist uns quants, però aquest no l'he vist. Però de ben segur us agradarà. Doncs ens trobem allà a la plaça, a la plaça de la Vila, perquè és quan comença tot. Exacte. És quan comença tot. La màgia a Torroella comença. Serà molt divertit. El director artístic, en David el Mag, ell sí que els ha vist, sap, i aposta per la qualitat, com sempre, i ens en fiem. Deia que és un escalfament de motors perquè, realment, si podem dir que comença tot, comença amb el que es diu la gala inaugural, que es farà al vespre, no? Sí, a l'Espai Ter, el divendres a 2:15, màgia Melanie.
Màgia Melanie. Màgia Melanie, un espectacle que es diu Glam, amb Melanie, una dona que va començar com a ajudant de mags molt reputats i fa uns anys que s'ha plantat ella sola, perquè és boníssima i, a més, perquè li agrada reivindicar els números clàssics, però transformar-los d'una manera molt transgressora i trencadora. I nosaltres, des de FEMAG, també reivindiquem la figura de la dona maga, que n'hi ha poques, perquè és cert que és un sector molt masculí, però hi ha moltes dones magues molt bones i ens agrada tenir-les amb nosaltres. El mag, tu dius que no t'agrada veure d'on surt la màgia, evidentment disfrutes de l'espectacle com a tal, però sí que saps que el mag, realment moltes coses que hi ha, això no es pot comprar a una botiga, o no tots els trucs es compren a botigues. Exacte. Per tant, el mag és una mica artesà, no? Sí, i això és meravellós. Això és meravellós perquè tenen una idea i després l'han de plasmar en algú tangible, físic. Clar, clar, clar. Des d'esbossos, proves, errors, assajos, després com manipular-ho. Sí, sí, són artesans. Sí que n'hi ha que es compren. I hi ha inclús mags que es dediquen a crear els ginys per després vendre'ls, també. Una altra cosa és després muntar el número. No és només la caixa que et separa una persona amb dos. És com ho vesteixes, allò, també, com ho fas atractiu. Perquè qui més que menys ja ho ha vist, això. Clar. Però com ho fas perquè sigui encara més sorprenent? Sí, a més, deu ser complicat cada any sorprendre el públic. Sí. Perquè es tracta d'això, no es tracta de veure els trucs de sempre, sinó alguna cosa sorprenent. Exacte. I cada any ens sorprèn. Sí, sí, a mi per descomptat que sí. Àlex Brulls, i una última cosa, el dissabte hi haurà tallers de màgia? Què són tallers de màgia? Sí, dissabte i diumenge, tallers de màgia, on la mainada pot venir a aprendre a fer màgia. Això que es fa, llocs que hi haurà... Sí, estan escampats per Torroll, aquí ho veureu. Perfecte. I allà podran aprendre allà a fer... Allà poden aprendre trucs, a fer alguns trucs i després, en algun dinar familiar, pot sortir, qui sap, si d'aquí en surt algun mag, alguna maga. Clar que, hi ha una cantera en algun lloc, i per tant, què millor que una ciutat com Torroella. A més, no podreu evitar, alguna vegada que hem fet algun programa especial des del FEMAG, de fet, que ho fem cada any que anem allà, doncs hi ha aquells xiringuitos que venen petits trucs de màgia. Exacte. És molt difícil resistir-se a comprar un d'aquells trucs. I després, evidentment, amb els amics, doncs, mira, faig una mica de màgia. Perquè la màgia té això, té màgia. I és molt maco, el ésser humà ens agrada. En el cas de FEMAG, que enguany volem apropar-la moltíssim al públic, la màgia amiga. Que, per cert, us heu fixat que màgia i amiga és un anagrama? De fet, efectivament, aquí està el cartell i heu fet el joc. Doncs mira, jo no m'ho havia fixat. Hi ha molta gent que no s'hi ha fixat. M'ho acabes de dir. Màgia, amiga, les mateixes paraules intercanviades perquè... Què et sembla? Pot ser l'inici d'una gran amistat. I per tu, el primer dels FEMAGs que dirigiràs, espero que tinguis molta sort, que et vagi molt bé, que segur que ho tindràs. Gràcies. Un actorazo com tu ho sabrà fer, i més amb aquesta nova vessant que és el món de la màgia. Molta sort i fins ara, el cap de setmana, que ens veiem al FEMAG. Moltes gràcies, allà us hi espero. Hem parlat amb l'Àlex Brull d'aquest Festival de la Màgia, que es fa aquest cap de setmana a Torroella de Montgrí. Entreu a la web, fimag.cat, allà teniu tota la programació. Gràcies, això és tot per avui. Fins demà a la mateixa hora.